Hola companys, companyes, avui vos presente el primer vídeo d'una sèrie de videotutorials en els que treballarem i aprendrem a utilitzar la ferramenta OpenBoard. OpenBoard és una ferramenta de software lliure i és multiplataforma. Hi ha versions per a Windows, hi ha versions per a Apple i per a Linux. Nosaltres anem a treballar ara amb Lliurex, concretament amb la versió Lliurex d'Aneu, la darrera que hi ha publicada. El primer que hem de fer és instal·lar la ferramenta al nostre sistema. La manera més clàssica d'instal·lar i la que podeu fer independentment de la versió de lliures que tingueu és utilitzant el gestor de paquets Synaptics, que el podem trobar a la carpeta Sistema i que ens permet fer el que és la instal·lació o desinstal·lació de tot el programari que tenim al nostre ordinador. Posem la nostra contrasenya d'administrador i se'ns obri el gestor de paquets. Amb l'eina cerca posem el nom OpenBoard i la busquem. Com vegeu, tenim així dues opcions, una per a que ens la instal·le en el Zero Lliures, que és una manera d'instal·lar aplicacions ràpida, i l'altra manera que és instal·lar simplement el que és la ferramenta. Marcaríem aquesta amb el botó de la dreta, marca per a instal·lar, i després li donaríem a aplica i aleshores ja quedaria instal·lada l'eina en el nostre sistema. Es mostra aquesta pantalla en la que es pregunta si efectivament volem instal·lar, li diguem que sí, aplica i comença a instal·lar-se el programari. Una vegada està instal·lada, podeu comprovar que el botó ja està en verd, aleshores això ens diu que tenim la ferramenta ja al nostre sistema. Per obrir-la, podem o bé buscar-la per ací, OpenBoard. Com vegeu, a mi m'apareixen dues perquè tinc la versió 1.5.3 i la versió 1.5.4. O, si no, se n'anem a la carpeta Educació i en aquest cas la tinc col·locada així. Així em diu que hi ha disponible una actualització. Si volem visitar la web i descarregar-la, ho podem fer. Si no, no és imprescindible. Anem a veure de manera ràpida els diferents entorns de treball. Podem treballar amb el mode pissarra, que seria aquest, que és exactament igual que quan treballem amb una PDI, pissarra digital interactiva, i si us fixeu és molt semblant al notebook de Smart o a qualsevol ferramenta que porten les pissarres. Podem treballar amb el mode pissarra, tenim així un panel en blanc. També podem treballar amb el mode web, en el que se'ns obri per defecte la web del desenvolupador de la ferramenta. També podem treballar amb el mode documents, en el que ens permet gestionar tots els documents que hem creat o activitats i tots els documents que vulguem pujar i vulguem utilitzar per a importar en les nostres aplicacions. També tenim l'opció de treballar com a mode escriptori, en el que se'ns mostra l'escriptori i se'ns mostren les ferramentes per a poder escriure, subratllar, etc. Si li donem altra vegada a la pissarra, ens torna al panell principal, al mode pissarra. I després tenim ja per acabar el mode OpenBoard, que és des d'on hem a poder configurar tot
de les propietats i preferències de l'aplicació. Per a eixir de l'aplicació entrem en OpenBoard i li donem a Surt i automàticament es tanca. En els propers vídeos mirarem mode a mode com es treballa. El següent serà com treballar amb el mode pissarra.